Recepció oficial de l'Ajuntament de Tarragona al voleibol Sant Pere i Sant Pau després del seu ascens a Superliga. Un reconeixement al seu mèrit esportiu i a l'aportació a la ciutat després d'una de les millors temporades en els seus 42 anys d'història. Foto de família amb tota la plantilla cooperativista al complet. I és que això és precisament el club. Una gran família, un club humil, treballador i amb orgull de barri que ha aconseguit tornar a l'elit després de 7 anys de molts esforços. Mi admiración por estos chicos, por esta plantilla, porque no es fácil conjugar estudios, trabajo, familia y deporte y hacerlo con matrícula de honor. Enhorabuena, Rojillos. Esperamos y deseamos seguir contando con vuestra fidelidad para seguir ilusionando a la gran familia del voleibol y consolidar que San Pere y San Pau y Tarragona son un barrio y una ciudad de primera. Una de las recetas de este éxito es el amor. No me quiero poner ñoño, que ya tengo fama de ñoño yo, pero es que es verdad. ¿Vosotros creéis que todo esto se podría hacer con dinero? Sería imposible hacerlo con dinero. Se hace con entrega, con pasión y sí, con amor. El mismo amor que Alfonso lleva dando a este club durante tantos y tantos años. Som un equip, un club exemplar, que viu molt al barri, que viu molt la base, que viu molt la canalla del vostre club i que això fa que creieu una química molt especial i una química molt especial que és molt necessària en moments com aquest, com a fase d'ascens. No? Copa de Campions en mà, agraïments també del capità Raúl del Río i del tècnic Vlado Stebovski. Dar las gracias al Ayuntamiento que está siempre con nosotros, nos está apoyando siempre y sin ellos el proyecto deportivo es inviable. También gracias al club, Alfonso, que está siempre con nosotros. Bego también a nuestra mami, nuestra afición que ha estado durante toda la temporada con nosotros. Ya en Porto, por ejemplo, 13 años jugando en aquel club, desde infantil, amb 12 años. Que he compartit vides aquí amb gairebé tothom, mitja vida jugant aquest esport i en aquest club, i per mi és un èxit i un orgull increïble poder portar aquest trofeu aquí, a sobre, davant l'Ajuntament, per tota la ciutat de Tarragona i tot el club. Ara tocarà treballar perquè el club pugui fer un projecte sòlid i es pugui mantenir a l'elit. El compromís hi és. Al club cooperativista hi juguen gairebé 300 nens i nenes en 26 equips que s'ho mereixen. Porque ya me imagino que esto va a costar, ¿no? Subir de categoría. Pero bueno, ya estamos en eso, ¿eh? Pero también, y quiero aprovechar esta oportunidad para todos esos sponsors. Los sponsors que están y los sponsors que tienen que venir. Si lo que quieren es asociar su imagen a valores, esa jugada tiene que ser sponsor del vòlei de Sant Pere i Sant Pau. La colla castellera Sant Pere i Sant Pau també ha enfilat la bandera color vermell fins al cel de la plaça de la Font. La festa del conjunt cooperativista, però, no s'acaba aquí. Dissabte, a les 6 de la tarda, la celebració es traslladarà al pavelló del barri tarragoní amb els aficionats i els equips del planter. L'11 de maig, abans del Nàstic Logroñés, també hi haurà reconeixement.